Hola, soc en Jaume i avui us vinc a presentar el llibre Diari d'en Greg, un pringat total. L'escriptor és en Jeff Kinney, l'editorial és Estrella Polar i té més de 217 planes. Aquest llibre tracta sobre un noi que es diu Greg i el seu primer dia d'institut, ja és el seu dia d'institut, i segons ell hi ha molts idiotes a la seva classe, que ell diu idiotes en els acusons. I aconsegueix assentar-se, que cap d'aquests idiotes se li senti al costat. A l'institut es troba amb un estil de joc, li ensenyen uns amics un estil de joc que es diu toc del formatge, i es tracta que un nen toca el formatge, que és molt pudent, que el deixen al terra del pati, i un nen el toca i ha d'aconseguir passar-li la pudor del formatge a un altre nen. En Greg li fan bastanta por els abusons, perquè ell és com un figaflor, segons diu el llibre, i li poden fer molt de mal. El dia de Halloween, en Greg i el seu amic, en Rowley, que és el seu millor amic, van a demanar carmeles, però es troben amb uns abusons que van amb una camioneta i tiren aigua a tothom. I en Greg els diu que telefonarà a la policia. I els joves, els abusons, el persegueixen fins que ells els poden despistar. I quan arriben a casa, quan ja han excavat els joves, el pare els tira un cubell d'aigua pensant que eren uns joves que també portaven aigua. I els deixa sense carmeles perquè els hi mulla. La meva opinió sobre el llibre és que està bé, però hi ha com masses il·lustracions i això fa que hi hagi molt poc text.